vamos ahora con Nick Cano. To solve big problems, look for the small things, starch and phytoliths analysis on pottery and dental calculus samples from El Mirador, Atapuerca, Spain. Endavant. Sento haver-te ficat el títol en anglès. No. Com la Isa ve a introduir, vinc a presentar-vos la meva presentació, que jo la faré en català, per solventar grans problemes, buscar les petites coses. En aquesta presentació no seguiré aquesta estructura típica d'introducció, context, resultats, conclusió, bàsicament perquè encara estic en uns resultats molt preliminars. El que us presentaré és, en veritat, una petita part de la meva tesi, que és el que he estat fent aquest any, en el marc de dues mobilitats. I bé, el que us ensenyaré és una mica el què i com i per què estic fent el que estic fent aquestes mobilitats, que és l'estudi de residus en material arqueològic. Bé, com avançava, aquesta presentació va sobre els microresidue analysis, l'estudi concretament, en aquest cas, de restes microvegetals, fitòlits i starches, mainly, que es localitzen, en aquest cas, en molins, ceràmiques i també el calcul dental. Aquest tipus d'anàlisi es porta fent ja des dels anys 70, mitjans dels anys 70, però no és fins a aquestes últimes dècades, 2 dècades, que s'ha començat a fer més sistemàticament la combinació d'aquests dos tipus de disciplines. És molt interessant fer l'estudi de les restes microvegetals que es troben com a residus en aquests materials, perquè, per exemple, en el cas dels molins, ens aporta informació sobre el processat d'aquestes plantes i, per exemple, en el cas de les ceràmiques, no només ens informa sobre el processat de les plantes, de la preparació, sinó també del consum i del magatzematge, doncs, per exemple, d'aliment o també d'altres productes i byproducts que tinguin un component vegetal. El càlcul dental és una mica un altre món. El càlcul dental, o sarro, és aquesta placa mineralitzada que està formada sobretot per fosfat de calci, que es diposita en la superfície de les dents. Generalment es troba en els molars i els premolars, en la superfície lingual, i normalment es diposita sobretot al límit amb les genives. El càlcul dental és molt interessant perquè alguns investigadors es refereixen al càlcul dental com una llibreria, una biblioteca d'informació, perquè a mesura que es va dipositant es va mineralitzant, els residus s'hi queden atrapats i llavors hi localitzem restes del menjar o d'altres elements que s'han pogut entrar a la boca mentre que s'utilitza la boca com una tercera mà, però també s'hi localitza, i no és el cas d'aquest estudi, doncs s'hi poden trobar bactèries, ADN i altres elements. Llavors, degut a aquesta naturalesa mineral del càlcul dental, el càlcul dental i la biblioteca es poden preservar molt bé en el registre arqueològic i s'han fet estudis de càlcul dental del Paleolític mitjà sense cap problema. En el meu cas, com he dit, em centro en l'estudi d'aquests residus, però des dels fitòlits i dels granuls antics de midó. L'anàlisi d'aquestes microrestes vegetals és molt interessant a l'hora d'entendre el processament de les plantes, ja que romanen adherides a les superfícies dels artefactes, però també atrapades dins del càlcul dental. I, per exemple, en el cas dels fitòlits, per la seva naturalesa mineral, és una font que és molt fiable per reconèixer la diversa representació anatòmica i taxonòmica d'una planta, i combinat amb els starches, amb els midons, aquests canvis donen una informació que no és només de la presència de cereals, que és el que normalment s'enfoca en aquests estudis de fitòlits, sinó que també ens estan indicant la presència d'altres llavors, fruits, o fins i tot un tipus de restes, que són els usos, com les arrels i els tubercles, que no se solen preservar tan bé. A més, quan estudiem les modificacions a les superfícies dels midons, ens poden donar informació sobre les tècniques d'elaboració i consum d'aquestes plantes. A més, combinar aquestes dues tècniques, aquests dos tipus d'evidències, més aviat, ens permeten tindre una identificació d'un major nombre de plantes i parts de la planta, i a la vegada ens ajuda una mica a solventar el problema de biaixos tafonòmics o inherents de les pròpies restes. Aquests materials provenen de la cova El Mirador, que potser molts de vosaltres ja el coneixeu o hi heu excavat. Es troba al municipi Belles de Juarros, a prop de Burgos, a la serra d'Atapuerca. És un jaciment que ha estat excavat des de finals dels 90, i els meus materials, s'ha excavat en 3 sectors, i els meus materials, no sé si esteu veient el meu cursor, espero que sí, provenen
d'aquestes zones laterals. I el mirador és una cova que té una ocupació que va des del bronze fins al neolític, i tot i que també té uns nivells de paleolític, i ha estat utilitzat sobretot com a zona d'estabulació del ramat, però també com a zona d'hàbitat i d'una fase sepulcral. Materials. Jo tinc 4 tipus diferents de materials. Per una banda tinc el càlcul dental. El càlcul dental hem intentat prioritzar aquell càlcul dental que provinguessin de peces dentals associades a un individu, un esquelet que ha estat estudiat en totalitat, perquè això ens pot aportar més informació socioeconòmica sobre l'organització de la comunitat. Llàstima, només hem pogut localitzar càlcul dental en 4 d'aquests individus i les altres 11 són peces dentals separades. També he agafat càlcul dental d'ubicàprids. Generalment aquests ubicàprids s'estudien més aviat com un tipus de mostres de control per comparar-ho amb el que estem trobant al càlcul dental humà. Tot i així, per la naturalesa del mirador, jo he decidit incloure altres mostres per intentar trobar una representació diacrònica de totes les fases cronològiques que trobem al mirador. Materials arqueològics s'han seleccionat aquells que no van ser rentats i s'ha prioritzat aquells que no han sigut siglats, o almenys no han sigut siglats a la part que ens interessa. En les ceràmiques, en la cara interior, i en els molins, en la part activa. Es prefereix que no estigui siglat perquè són materials de siglat, està clar que algú l'ha estat toquetejant, l'ha estat ficant a prop de la seva cara, llavors hi ha més fonts de contaminació. També les mostres de sediment, que estan associades a aquests altres materials estudiats, que són mostres de control, i les mostres de control en si, que serveixen per estudiar la possible contaminació que va haver-hi durant el processament i el mostreig del meu material, però també tinc un altre tipus de material, que són de mostres de control, que són aquests tests del material que tenim a l'IPES, no? Doncs el sabó que utilitzem, els guants, el Ziploc on guardem els materials. Mètodes, són 2 mètodes diferents pels materials i pel càlcul dental, en el qual els materials, tot això està molt reduït. Primer tenim el dry sampling, que es refereix a un raspalladents sec. Recuperem el sediment que es troba a la zona més superficial, entenent que aquest sediment segurament està mesclat amb el sediment que envoltava el material arqueològic i, per tant, no ens està donant una senyal sobre l'ús d'aquest material. Després agafem el wet sampling, que és un rentat ara amb un nou raspalladents i aquest mullat, per intentar recuperar el sediment que es va quedar atrapat en les escletxes i pors de la ceràmica i dels molins, entenent que aquests sí que ens donen la informació. Després saquem aquestes mostres utilitzant calgon, no napo, 6, no sé què, calgon. Defluctuem les argiles i un cop netegem la mostra li fiquem un líquid de separació per densitats, en aquest cas SPT al 1,8, per separar els midons de la resta de sediment. Aquest estudi, és a dir, tota la recuperació i estudi dels materials arqueològics, ho vaig fer durant la mobilitat al C5 Milà-Fontanals amb el doctor Juanjo García Granero. Després hi ha el processat del càlcul dental, que és molt més simple, és rentar, mostrejar, eta, voilà. Té una mica de cosa, però no és gaire més que això. Primer has de netejar i esterilitzar l'equipament i la superfície on treballes, després amb un raspalladents treus la pols i el sediment que potser es va deposar per sobre del càlcul dental, recuperes el càlcul dental, agafes una mostra de control, que és un bon wash que se li diu, de la mandíbula propera a la dent que has mostrejat, i després s'utilitza l'ETA, que és per demineralitzar la matriu i recuperar tot tipus de microrestes que hi haguessin pogut haver a l'interior. Aquests estudis els estic fent ara mateix, en el marc d'una segona mobilitat, aquest cop al laboratori de l'Amanda Henry a la Universitat de Leiden. La identificació dels starches es fa escanejant tota la làmina i cada starch, cada midó que es troba, es descriu i fotografia per si mateix amb llum incident i cross-polarized, i les descripcions, quan han sigut possible, han seguit a l'International Code for Starch Nomenclature. També s'ha mirat si hi ha una mostra tafonòmica en els midons que es pugui parlar d'aquest processat. I una cosa que és un constant en el món dels midons és rentar i tornar a rentar, perquè si parleu amb qualsevol que estudi midons sempre hi ha la problemàtica de la contaminació, ja que actualment no hi ha ninguna manera que tu visualment puguis diferenciar un starch, un midó modern d'un midó arqueològic.
Així que ha d'haver-hi uns protocols molt rigorosos i establerts de neteja i de control de la contaminació. I bueno, aquí cada laboratori ha tingut el seu protocol diferent. Resultats molt preliminars. De moment he mirat només els midons del material arqueològic i també les mostres de control i de sediments que estan associats. De 61 mostres que he mirat, només 22 tenien midons i en total hi ha hagut uns 65 midons. Pràcticament totes les mostres de control i de sediments que estan associats a aquests materials no tenia cap midó, amb l'excepció desafortunada dels guants sense pols que utilitzem al laboratori d'arqueobotànica, que en aquell he localitzat molts midons considerats de contaminació i que vam utilitzar anteriorment per mostrejar per química orgànica algun dels materials que jo he utilitzat, que jo he estat estudiant. S'han identificat 7 tipus diferents de starches, a part dels no identificats que estem ara mateix estudiant amb la col·lecció de referència, a veure si podem localitzar què és. D'aquests 7 tipus destaca 2 que són associats als Triticea, que són els blats, els ordis o els cereals. 2 altres, que són les Panicoideae. Perdó, aquí tenim type 1, Triticea, que són els de cereals, vist damunt i de costat. Aquest és el Panicoideae type, que és Ocea maestat, blat de moro, que està associat a la contaminació, ja que és un midó que s'utilitza molt comercialment. I després hem trobat 3 tipus diferents de midons, que són midons de underground storage organs, i aquí n'he ficat el tipus 6, que per la seva morfologia segurament és un tubercle. Aquí els resultats de les 22 mostres que sí que tenen midons. Ja dic, de moment només puc donar-vos uns resultats molt preliminars, perquè per poder interpretar aquestes ceràmiques també falta encara fer l'estudi de fitòlits. En general, el que podem veure és el que tenen més presència són el tipus 1 i 2, és a dir, aquests tipus que són associats al cereal. Per exemple, hi ha aquesta ceràmica en concret que té 19 midons de cereals. I després, per mi, és molt destacant, sobretot, a l'haver localitzat 3 tipus diferents de midons associats als underground storage organs. Això és perquè carpològicament és molt difícil que es conservin i jo de moment al mirador no me'ls he trobat, així que va ser molt interessant poder-los veure aquí. I de fet tenim algunes peces que bàsicament destaquen per la seva presència d'aquest tipus de midons. I també destacant, i que estem ara explorant més, és que de 4 dels molins estudiats, només 2 tenien midons i un d'ells tenia un únic midó, que és aquest d'aquí, espero que ho veieu, que és aquest midó de tubercle. Així que, bueno, quan tinguem aquí les mostres de fitòlits veurem què està passant, perquè sembla bastant interessant. I què ara? Ja et dic, això són resultats molt preliminars. Ara mateix estic fent aquesta segona mobilitat amb la Amanda Henry per fer l'estudi del càlcul dental. I, de fet, fins ara ja he pogut estudiar 10 de les mostres de control de rentat d'os, que eren 16. A partir de la setmana que ve començaré a veure les mostres de càlcul dental, així que potser d'aquí un mes ja tindré molta més informació que donar-vos. Quan torni ja vaig processar totes les mostres de fitòlits dels materials arqueològics, així que queda estudiar-los. I també paral·lelament es farà l'estudi formal de la ceràmica, això no ho faré jo, no en sé de ceràmica, que permetrà veure si hi ha alguna correlació entre el tipus de ceràmica i l'ús esperat d'aquest tipus de ceràmica amb les microrestes que estic trobant. I bé, fins ara això és tot. Espero potser tenir més informació en breus i espero que us hagi agradat la presentació i novament donar gràcies al doctor Juanjo i a la doctora Amanda Henry per la seva paciència i la formació que m'estan brindant. I ja està, espero no haver corregut molt.